una de les últimes baules és precisament en Peret de Can Blanc, en Peret Sala, de Beget, que és un violinista que s'ha fet pràcticament tots els pobles de la Garrotxa i jo diria del Pirineu i la meitat dels de la Plana. Avui, doncs, està aquí ell no com un homenatge, sinó simplement com una persona, com presidint aquest homenatge en el violí, més que no pas amb ell. I aleshores la millor manera de saber com ha anat una mica tot això és que ell ens expliqui, no sé, per exemple, com va començar a tocar el violí. Quan vaig començar a tocar el violí era molt petit, ja tenia 5 anys, i quan hi havia el Bot de Moro, que fa unes coses així, posava ja aquí un tros de roc o una mica de fusta a cada costat i em quedava ja un violí. Llavors agafava un cordill i un tros de fusta o que fos i jo ja feia rac, rac, i el meu pare em deia, home, què vols fer amb això? Ja tindràs temps. Bueno, content. I llavors va venir que el meu pare va dir, bueno, mira, ara vaig aquí a Veia i hi ha un que té un 3/4 de violí. Perquè el vostre pare era violinista de sempre. El meu pare ja són de 4 d'herència, estaven a Pera. Això ens diu el nom de Can Blanc perquè era el nom de la casa. I ara és quedat de Can Blanc, que el meu nom és Pere Sala Soler. Però ara és en blanc, però en blanc s'acabó. Ara aquesta ja podem dir que quan jo em moro ja n'hi ha ningú d'aquí. Doncs amb el violí que em va posar, ui, jo que estava content, i esclar, el meu pare el que volia també que hi anés a tocar, perquè no guanyàvem gaire aquell temps. I vam anar a tocar, ja anàvem tocant a casa meu, ja anàvem ensejant, ja vaig ensejar a un fox, a un xotris i en acabat a un tango. I vam anar a Bestracà, que era el dia de Sant Joan. Allà feien una festa molt bona. I ui que van estar contents, com van dir, que quan vam marxar vaig guanyar 10 rals. I em va dir 10 rals. Els primers 10 rals que vau guanyar. I al veure que tocava tan petit, que jo tenia idea, no tenia gaire, però anava acompanyant, bé o malament, anava a veure el meu pare, que li agradava molt. Llavors va dir, bueno, diu, ara irem, diu, a les viles de Molí Sorroca, diu, el dia de Sant... com era el dia de Sant Joan, era aquí, i l'altre el dia de Sant Pere, que era el meu sant. Diu, has de venir a Molí Sorroca, diu, amb el teu noi, vinga, em van dar un duro aquell dia, oi, que content jo vaig marxar amb un duro, que era molt en aquell temps aquí. Expliqueu-nos què era una lloga sencera, completa, d'una festa, no només del ball de nit, sinó, aviam, en què consistia? Si hi havia ball de vermut o què era? Oh, jo crec que sí. Quan anàvem a tocar el meu pare, el dia, la tarda res, però al vespre sí, feien el ball del ram, la toia, i anaven amb altres coses que anaven dient, i anava molt bé, la gent anava molt contents, i nosaltres estàvem contents, i llavors l'un deia, ara toca un vals, l'altre toca un xotris, l'altre un pas doble, l'altre volia un pericón, l'altre volia un tango. Ja hi érem aquí, oi, tots eren blanc, i quan vam ser anàvem cadascú per ell. Ara, en certs puestos no, quan hi havia tanta gent, tocàvem del matí, començàvem a les 4 de la tarda i ja a les 9 a sopar. Al dematí tocàveu sardanes? Sardanes, sí, jo crec que sí, em porto 5 de sardanes. Al dematí, això, abans de dinar? Al dematí, sí. Llavors, dins de l'església, tocava les sardanes. A l'església he tocat moltes vegades, havia tocat també. A l'ofici? A l'ofici, sí. Doncs anàvem a dinar i a la tarda em feien el truc, allà, i quan ja començàvem amb el meu pare, i fins al vespre. A la vespre sí, llavors fèiem el ball com diuen, de balls d'aquests, de tota classe de balls, de ball de coses del que fèiem. Ui, aquella gent com ballaven. I començàvem a les 9 i plegàvem ara aquest temps a les 7 del matí. Sí, sí, de les 10 fins a les 7 del matí, paràvem un moment... I tothom anava ballant? I, mare de Déu, a vegades hi havia prou noies per fallar, Què feien? Els que estaven, els joves no hi podien, s'estaven allà sentats, dormien, i llavors quan ells ens reposaven, els que havien ballat, que s'anaven també a dormir una mica, i les noies sempre havien de ballar.